nostres infants. Que la felicitat no sigui una utopia. Que els infants de tot el món tinguin il·lusió, esperança i les millors oportunitats. Que les bombes es transformin en flors i el soroll de les guerres en música. I que aquest 2016 no hi hagi cap mort per violència de gènere. I per desitjar...